Ara, en vigílies de Sant Jordi, el 9-9, que s'edita al Vallès Occidental, presenta algunes novetats. La més destacada és que a partir de demà els 2 bisetmanaris es convertiran en diaris. Demà, vigília de Sant Jordi, el 9-9 convertirà en diaris els 2 bisetmanaris que fins ara editava a Sabadell i Terrassa. Aquestes publicacions de les 2 cocapitals del Vallès Occidental mantindran la capçalera i el format del 9-9, però 10 de les seves pàgines, Catalunya, Espanya i Internacional, seran les mateixes del Punt, que s'edita a Girona. Aquests 2 diaris entraran directament en competència amb el Diari de Sabadell i el Diari de Terrassa, 2 diaris consolidats però escrits gairebé totalment en castellà. Les 2 edicions del 9-9 aposten totalment per la llengua catalana i intentaran interessar els terrassencs pel que passa a Sabadell i els sabadellencs pel que passa a Terrassa. Una de les novetats, crec que és que per primera vegada volem trencar aquesta espècie de barrera imaginària que informativament hi ha entre Sabadell i Terrassa. Són 2 ciutats que viuen molt a la vora i que amb aquest diari el lector de Terrassa podrà saber també què passa a Sabadell i el lector de Sabadell podrà saber què passa a Terrassa. L'estancament de la premsa a la ciutat de Barcelona contrasta amb l'expansió de la premsa comarcal a Catalunya. 3 diaris, El Punt des de Girona, el 9-9 des de Vic i Regió 7 des de Manresa, han escampat la seva influència cap a la capital de Catalunya. Aquests diaris tenen edicions al Maresme, al Barcelonès Nord, al Baix Llobregat, als 2 Vallès i l'Anoia, a més de pàgines dedicades a les comarques tradicionalment considerades de muntanya. Totes 3 publicacions tenen previstos nous processos d'expansió.